company d'estudi d'anglès a l'Skyline. Hi Skyline, how are you? Do you enjoy so much today, no? Okay. Bueno, doncs l'Skyline és de Taiwan, és un noi que és enginyer i bueno, estudiem junts aquí a l'escola d'idiomes de Bangkok. I bueno, avui és divendres i quan hem acabat les classes hem dit va, anem a menjar alguna cosa a prop de Fancy Plaza i bueno, aquest és l'ambient que ens hem trobat. Un divendres qualsevol aquí